Bona tarda. És Catalunya una nació? Sí, naturalment. Com comprendrà, jo abans em creuré els postulats i els dictàmens de, no sé, Ferran Soldevila, Joan Fuster o Pierre Vilar, que els de un diputat del PP a l'Ajuntament de Barcelona. Un diputat que vostè parlava d'ell... Un regidor, és cert. Que vostè parlava d'ell com... L'altre dia va fer un tuit referent als salts de Josep Bou com l'afany de l'esclau per tal d'agradar l'amo el pot arribar a fer embogir. És el cas d'aquest pobre desgraciat, referint-se a Josep Bou. Ara li pot dir, no a la cara perquè no està aquí, però sí per, en directe. No, en ratifico, evidentment, doncs, en el tuit. Possiblement no el vaig expressar amb la precisió doncs, que l'havia d'expressar. Potser l'afany de l'esclau no, potser l'afany del guardián del gueto. És a dir, el gueto de Varsovia, no? Doncs els vigilants, que eren jueus, eren els més cruels, fins i tot, i feien els possibles per agradar doncs, els amos, no? En aquell sentit, doncs, els gerifaltes del Tercer Reich. No? Això sempre passa doncs, en els pobles ocupats, doncs, que ens hem de veure doncs, que molta gent dels propis doncs fan els possibles per agradar a l'amo. Llavors, jo com que sempre considero que he de ser molt pulcre a l'hora de triar els adjectius, quan jo vaig dir, per exemple, la paraula desgraciat, ho deia doncs, sent fidel al significat que té en qualsevol diccionari, que vol dir que és aquella persona que té desgràcia o mala sort o mancat de gràcia. I la veritat, anar a raure en un partit, per exemple, on l'any 2018, si no recordo malament, hi havia gairebé 900 imputats, on hi ha casos de corrupció com el Púnic, el Gürtel, l'EFA, el Bankia, el Palmarena, fins a 21 casos. Doncs un partit on tenen gent a la presó, l'han tinguda, Bárcenas, Matas, Ratos, Aplana, Granados. Un partit que es va pagar les obres de reforma, no? En negre. En definitiva, un partit de xoriços i un partit de delinqüents. Per tant, doncs, home, ja és una desgràcia. I mancat de gràcia, home, jo li he de dir doncs, que sincerament doncs, aquells saltironets doncs, que feia el senyor Bou, doncs, francament, gràcia no en tenia. Perquè, home, si aquests saltironets doncs, els fes, no sé, ara que es parla tant la Rosalia, doncs, home, doncs, encara sí que pots parlar de gràcia. Però en aquell sentit, doncs, no en tenia cap de gràcia. Per tant, el meu tuit, doncs, evidentment, doncs, és un tuit raonat, primera per una qüestió política, que és la primera part, i després, doncs, per una qüestió, doncs, purament de lògica, no?, com és, doncs, caure en desgràcia o tenir mala sort d'anar a raure en un partit d'aquestes característiques, no?, que jo no crec, francament, doncs, que el senyor Bou, doncs, evidentment, sigui, doncs, com aquesta gent, no vull pensar això, no?, però, esclar, una persona que es digui Josep Bou, que és de Vic i que té, doncs, aquest català, doncs, esclar, resulta difícil fer-lo passar per espanyol, no?, i això els ha passat a molts catalans d'aquí, no? Fins i tot recordo una anècdota d'un català també de la comarca d'Osona, en Josep Anglada, no?, de Plataforma per Catalunya, que fins als anys 70 se'n va anar al Valle de los Caídos, al BNTN, i el van acabar tonyinant els propis, perquè parlaven en català amb la gent de la comarca i pensaven que eren uns infiltrats. Això és la desgràcia moltes vegades que tenen aquests catalans que volen semblar més espanyols gairebé doncs, que Don Pelayo. Josep Bou. Endavant. Sí, sí. Sí. T'escolta. Sí. Bona tarda. Jo intento tenir gràcia. Tenir gràcia. Jo penso que no ser graciós, tenir gràcia i parlar i riure i passar-ho bé. Penso que a Catalunya li fa molta falta això. I no t'ho tinc en compte, el que m'has dit. Que et reiteres amb això, és igual. Saps? Perquè jo ja estic acostumat a passar a vegades coses que mai les faria passar a ningú. És un tema de respecte. Mira, els latrocinis, hi han hagut tres importantíssims, i t'ho dic per ordre, i tots tres són terribles, eh? Per ordre de quantia. Un són els ERES, l'altre és la família Pujol i companyia, i l'altre és el PP. Per quantia, eh? Tots tres xoriços. No pateixis que jo no defendré mai res que no ho tingui clar. De Vic, sí, de Vic. Espanyols, sí, ho era el pare, ho era l'avi, ho era el besavi, ho eren Cinto Verdaguer, ho eren Balmes, ho eren Moragues, ho eren Torres i Bages, tots aquests eren catalans i espanyols, tots. No em sento tan estrany jo, sent biguetà i espanyol, quan els grans programes biguetans tots han sigut espanyols, oi? I aquest partit pot ser molt desgraciat, però et diré una cosa, cada vegada que el Partit Popular, que ha sigut dues vegades, ha abandonat, pel motiu que sigui, ha abandonat el poder, ha deixat els treballadors treballant, cosa que el Partit Socialista els ha deixat en l'atur. Això és així. I els estadístics que estan, en fi, estan aquí, no? És indiscutible. Intento no opinar, sinó donar dades, eh? I això és una realitat.
El PP les ha fet grosses, sí, home, sí, sí. Si ho assumeixo, no pateixis que jo no... En fi, no haig d'amagar res. Però el PP en aquests moments penso que és un partit que és capaç de poder fer coses interessants, com el PSOE si és capaç d'arreglar-se també. Jo crec profundament en el bipartidisme, crec en això, perquè les grans nacions funcionen d'aquesta manera. I, bueno, aquests partits que les han fet molt grosses, tant el PSOE com el PP, si és possible tirar endavant i tirar aquesta nació endavant, que ara mateix estem en una situació molt crítica i molt complicada, haurem de fer-ho. I Catalunya haurà de recolzar. Catalunya forma part d'Espanya. Catalunya, creu-me, i és la meva opinió, la meva senzilla opinió, és la mateixa Espanya. I probablement, com deia en Joan Maragall, els catalans espanyols, i tant que ho som, i més que els castellans. I fins aquí. Bé, de totes sí. maneres m'he deixat una desgràcia més. Digui. Del Partit Popular, que és que va ser fundat per un energumen com Manuel Fraga, doncs, que estava en Consells de Ministres on signava penes de mort. Per tant, doncs, ja és una desgràcia, doncs, notable. Però després també hi ha una altra cosa, això del bipartidisme. Doncs, clar, això són els temps de Cànoves i Sagasta, que afortunadament, doncs, d'això ja en fa molts anys, no? I aleshores, respecte, doncs, al que és Catalunya, Catalunya en aquests moments el que és una simple colònia. Perquè té els tres flagells, doncs, que caracteritzen un règim comú colonial. Sotmesa políticament, expoliada de manera sistemàtica, econòmicament, i com a tercera, doncs, la substitució cultural i lingüística per la llengua i la cultura de la metròpoli. Lingüística, refereixes a l'episodi que va passar ahir al Corte Inglés? Pot ser això un exemple, on es van dirigir a tu en castellà i després et va acabar trucant el director del Corte Inglés? No. A veure, què va passar, doncs, al Corte Inglés ahir, del qual jo en soc client, perquè el tinc, a més a més, al costat del meu despatx. Sí. Va ser que jo vaig anar, doncs, a demanar, doncs, un servei de telefonia, i aleshores jo em vaig adreçar en llengua catalana i la persona, doncs, que estava allà em va dir que en castellano perquè acabava d'arribar a Barcelona. Òbviament, la meva resposta va ser que jo no vaig a resoldre-li els problemes d'ell, perquè ell tenia un problema, jo no en tenia cap. En tot cas, ell m'havia de resoldre els meus problemes, perquè, vull dir, ell és la persona, doncs, que m'atenia. Davant d'aquesta situació va sortir una altra persona, doncs, que finalment em va atendre en català, i jo, per tant, vaig anar a atenció al client a presentar, doncs, una queixa per això. Entre altres coses, perquè no podem oblidar que hi ha una llei 22/2010 del 20 de juliol, que és el Codi de Consum de Catalunya, i no oblidem tampoc que l'Estatut de Catalunya atribueix a la Generalitat la competència en matèria de consum. I si agafem el capítol 8 de drets lingüístics, l'article 128.1, el punt 1, que parla dels drets lingüístics, diu que les persones consumidores en llurs relacions de consum, ho dic perquè ho tinc aquí al davant, tenen dret, d'acord amb el que estableix l'Estatut d'Autonomia i la legislació aplicable en matèria lingüística, a ésser ateses oralment i per escrit en la llengua oficial que escollin. Per tant, jo vaig escollir una de les dues llengües oficials en aquests moments, que és la catalana, i evidentment jo tinc tot el dret a ser atès. En el moment en què això no es compleix, evidentment, doncs, com a consumidor, davant en aquest sentit d'una empresa privada, com és el Corte Inglés, jo tinc tot el dret, doncs, a presentar la meva queixa. Val a dir, i surt un defensa amb això del Corte Inglés, no? Malgrat que alguns independentistes diuen que no s'hauria de comprar el Corte Inglés i una sèrie de coses, li voldrien fer boicot al Corte Inglés, però ara resulta... Que el boicot li fan amb ells perquè diuen que és independentista el director... Exacte. Si ara acabarem aquí, que els propis espanyols faran boicot a una empresa, diguem-ne, insigne, no?, de l'Estat espanyol com és el Corte Inglés. He de dir, doncs, que no va passar ni mitja hora que em va trucar el director de comunicació del Corte Inglés de Catalunya, demanant disculpes. El senyor Romanyac, i aleshores em va demanar disculpes i em va dir, doncs, que això no es podia permetre i que aleshores ells prendrien les mesures oportunes per tal que això no es tornés a repetir. El Josep Bou diu que és segur, no sé si ho diu amb ironia o no. Sí, no, per favor. Jo Corte Inglés ho conec bé perquè jo sóc proveïdor de Corte Inglés, i Corte Inglés, bueno... No. Jo vinc a ballar la sardana amb el Corte Inglés, vull dir, i la cursa Corte Inglés la corro. Conxo, Corte Inglés ajuda molt a Catalunya. Miri, això que acaba de dir el senyor Bou, que podrem estar en desacord amb moltes coses, això que diu té tota la raó. El Corte Inglés ha estat probablement de les poques, bueno, l'única entitat privada de Catalunya que ha mirat de conservar i de promoure la sardana. Molta gent en aquest país han après a ballar sardanes gràcies al Corte Inglés. Jo també he estat proveïdor del Corte Inglés i soc client del Corte Inglés
i això amb el Corte Inglés, escolti, no hi tinc, diguem-ne, cap mena de problema. Si van cometre, doncs, una infracció per part, o un, diguem-ne, una mala atenció per part, doncs, d'un treballador seu, i un responsable m'intruca demanant excuses, i dient, a més, doncs, que això s'esmenarà, jo no tinc res a dir. Vostè li accepta les disculpes. És més. Vostè ho recorda, perquè vaig estar aquí en el seu programa parlant d'aquest tema. És més, fa 2 mesos es van vulnerar els drets lingüístics d'una nena discapacitada al cap de les Corts. I la Generalitat, com vas dir tu, encara no ha fet res. La Generalitat, han passat 2 mesos i encara és hora que demani disculpes a la mare. A mi el Corte Inglés no va trigar ni 30 minuts en un dels seus màxims, no, el màxim responsable de comunicació, en demanar-me excuses. Per tant, tant de bo s'apliquessin en segons quins casos els criteris de l'empresa privada a l'hora d'atendre el contribuent. Perquè no oblidem, som contribuents i com a contribuents, naturalment, doncs, tenim tota una sèrie de drets com els tenim com a consumidors. Veurem si finalment la Generalitat t'acaba trucant. No se sap mai. A mi no m'ha de trucar, eh? Bueno, ja, a la mare. Que demanin disculpes. No, home, no, clar, tu no, a la mare. A mi no, sí. A mi no. Molt bé. Santiago, gràcies per atendre una vegada més al Cultura Política aquí en el programa d'avui via trucada. Moltes gràcies a vosaltres. Vagi bé, vinga, adéu. Gràcies. Bueno, ara sí, passem a les dues seccions de l'entrevista, les dues seccions finals de l'entrevista, Advent Cultural. Li haurem de donar canya, això, perquè se'ns està tirant el temps a sobre, com cada programa. Per tant, t'explico una miqueta com va la secció, d'acord? Representa una mena de trivial, d'acord? Avui he tocat el formatget dels esports i et faré dues preguntes relacionades amb esports i política. Ui, maco. D'acord? Per això t'he dit abans que esports. Parlaríem d'escalada, de paracaigudisme, etc. Primera pregunta. Tu, que ets un home tan esportista, de fet, sabem que tens el títol de monitor d'alta muntanya. Sí? Digues. Sí. Endavant. No. Ah, vale, deies pel micròfon. Sí. Monitor d'alta muntanya, eh? Dos títols m'has dit que tens. Sí, jo sóc guia d'alta muntanya. Guia d'alta muntanya i després tinc el títol de professor d'escalada. I de classe d'escalada i sobretot, jo sóc per sobretot montserratí. Bueno, esperem que escalis al Montserrat. Precisament de Montserrat. Doncs vinga, amb qui faries aquesta...